Qui portarà la reunió? Perfecte. El Gabel, el Gabel. Ara mira, ara... Sí, perquè no puc parlar. No puc Què parlar. Tal? Hola, Gabel, hola. Molt bé, Gabel. Ja podem començar. Bona tarda. Sí, que són ara tot just això, eh? Hi ha 4 o 5 minuts, sí. Per tant, si us sembla, comencem. D'acord. Perfecte. Res, primer, té màgic com més d'ordre i com fem sempre, amb totes les xerrades i això, doncs que qui no estigui xerrant o qui no li toqui, doncs que apagui el micro, així evitem sorolls de fons i tot plegat, vale? Així ho fem més còmode i que s'entengui bé tot plegat. I l'altre també, com fem amb aquestes activitats, doncs les gravem, sobretot doncs, per si hi ha algú que no pot assistir ara i doncs, que s'ho pugui mirar després. I per tant, si algú no volgués sortir en pantalla, doncs cap problema, es pot apagar la càmera i ja està, i no sortirà. D'acord? Doncs res, si us sembla, doncs com deia, comencem. En primer lloc, doncs em presento, jo em dic Gabel Pérez, soc tècnic de sostre cívic i doncs avui, bueno, us faré jo aquesta part de benvinguda i la part de dinamitzar la xerrada. Emmarcar-vos, no? Estem en aquest cicle de xerrades de Construïm Habitatge Cooperatiu, que és un cicle d'activitats, de xerrades que anem fent des de Sostre Cívic, no? Més o menys cada mes, mes i mig, i ara, més concretament, aquests mesos hem volgut centrar doncs, en tot el tema d'habitatge cooperatiu per gent gran, no? I ja vam fer, doncs, crec que abans, ja fa no? unes setmanes, una xerrada en relació a tot el tema de cures, no? I a l'atenció a les persones grans des de l'autogestió, i avui doncs, la centrem en el que seria l'arquitectura, no? I per tant, el títol de Pensem una arquitectura al servei de les persones grans. Doncs res, dir-vos que estem això molt contents, molt contentes de poder comptar avui amb 3 superarquitectes, no? Amb 3 despatxos amb els quals des de la cooperativa, des de Sostre Cívic, hem anat col·laborant recentment en relació doncs, això a l'habitatge cooperatiu sènior. I avui doncs, hem volgut fer aquesta activitat no? doncs, per poder escoltar-los, que ens puguin explicar no? doncs, una mica la seva experiència i compartir el seu coneixement i després doncs, poder tenir aquest col·loqui conjunt doncs, per compartir coneixements, impressions i tot plegat. Us els presento molt ràpid, vull dir, perquè l'objectiu de la sessió és que ens puguin explicar i després poder compartir coneixements. Doncs, en primer lloc, intervindrà en Marc Trepat, de BT Arquitectura, i ara doncs, ja li sentireu la veu i això. Després, la Marta Peris, de Peristoral, no, del despatx. I, en tercer lloc, el Daniel Molina, de Som Habitat. D'acord? Com us deia, doncs són això, equips d'arquitectes amb els que des de Sostre Cívic hem anat col·laborant recentment i doncs estem molt contentes i els hi volem agrair moltíssim doncs, que estiguin aquesta tarda amb nosaltres. I res més, el format de la sessió serà doncs, aquesta primera part no? d'uns 15 minutets per cadascuna dels ponents que ens expliquin una mica doncs, la seva experiència, no? algun projecte, algun exemple que vulguin compartir amb nosaltres. Ja veureu doncs, que ens han preparat bastanta, no? bastanta matèria per poder entrar i després doncs, anar a la part de col·loqui no? i de, doncs, això, una estona de micro obert i faríem torns. Doncs per anar compartint doncs, això, no? possibles preguntes, comentaris i a partir de llavors doncs, ja anem veient. Em sembla que no em deixo res, no sé si Rosalia comenta alguna cosa i si no, doncs endavant, donar la paraula al Marc, a Marc Trepat i tot teu. Molt bé. Bueno, doncs, hola. Moltes gràcies per convidar-me a aquest col·loqui. Jo haig de començar dient que més aviat la meva experiència, la meva expertesa ve més cap a la residència assistida que no pas amb el cohabitatge, tot i que he visitat molts països nòrdics en els quals pues, he visitat molts cohabitatges i tinc molts exemples que puc explicar, diguéssim, però a la sessió d'avui, com que la veritat és que tampoc he tingut molt de temps per preparar-ho, el que us faré serà una pinzellada del projecte d'alguna manera la investigació que hem fet al voltant de l'arquitectura per gent gran amb dependència, que no és el tipus de la conferència d'avui, diguéssim, o de la jornada d'avui, però és perquè sapigueu una mica cap a on anem des del punt de vista o des del punt de vista de l'arquitectura per persones amb dependència. I al final us posaré un exemple d'un projecte que estic fent ara en aquests moments, que aquest sí que és una mena de cohabitatge, per persones grans amb un nucli molt rural i amb una masia molt rural a la Garrotxa, vale? per molt poques persones. Però començo explicant-vos una mica. Nosaltres, d'alguna manera, ens dediquem al tema de l'arquitectura i hem intentat buscar quines són les necessitats que tenen les persones grans des del punt de vista de l'atenció centrada en la persona per poder fer residències més humanes, sostenibles i econòmicament viables.
comencem, diguéssim, bueno, això és un petit índex que us he fet. Us explicaré una mica quan vaig començar a pensar en l'arquitectura centrada en la persona, o sigui, vaig agafar l'acrònim de l'AFP i me la vaig apropiar directament, el vaig robar. Us explicaré una mica el que estem fent a nivell d'unitats de convivència en residències per persones amb dependència i després us posaré aquest petit exemple del cohousing per gent gran que estem fent, estem posant en pràctica un primer model molt rural i molt petit. Us presento aquest senyor d'aquí que teniu aquí, aquest senyor és el Hamid Chowkhuri. No sé si algú de vosaltres l'ha arribat a conèixer o ha llegit algun article d'ell. Ell és un doctor arquitecte, però la seva gràcia és que és director de la Facultat de Gerontologia de la Universitat Simon Fraser de Vancouver, a Canadà. I aquest senyor va venir a fer una conferència aquí a Barcelona, el vaig conèixer, vam dinar junts, vam sopar junts, vam compartir una experiència, dues experiències de compartir una jornada en el qual jo li feia preguntes i ell me les contestava. I a vegades és una persona que és la primera que em va començar a explicar quines necessitats tenien les persones que patien demència, els efectes de quins entorns eren els més favorables. Llavors, ell em va ficar al cap una mica que si no hi ha manera de... Si no coneixes realment quines són les necessitats d'aquella persona gran, aquella persona concreta gran o aquell perfil de persona concreta gran, és molt difícil que la teva arquitectura sigui l'adequada. O sigui, que vam canviar en lloc de pensar l'arquitectura des del punt de vista estètic o de volumetria, a pensar primer en la persona i després quin entorn li fèiem a aquesta persona. Aquest va ser el gran canvi que va representar per mi conèixer aquest home, que per altra banda és un encant de persona. Nosaltres ens hem hagut de redefinir, reinventar com arquitectes, perquè fins que no vaig conèixer aquesta persona, doncs realment jo no la meva arquitectura... Doncs, serà maco, serà lletja, però no tenia un criteri que jo crec que era l'encertat, que és aquest que us explico, no? Aquestes tres versions, aquestes dues parts de l'arquitectura, que és la part artística, la part tècnica i la part social. No m'enrotllaré perquè ja ho enteneu llegint el que llegiu, però sí que és important entendre que la part artística és el què, la tècnica és el com, i la social és el per què. Jo sempre dic que si no tens un per què, el què i el com no tenen sentit, si no hi ha un per què darrere, diguéssim, o davant. Per tant, l'arquitectura... L'arquitectura la defineixo... Ai, què passa aquí? L'arquitectura la defineixo com aquella disciplina creativa que s'encarrega del disseny de l'entorn de les persones amb l'objectiu de millorar les seves condicions de vida. Si tots els arquitectes tinguéssim això com a màxima, segurament l'arquitectura seria millor per a les persones. Potser no seria tan maca, però seria millor. Aleshores, partint d'aquesta base, jo el que em plantejo és per qui haig de dissenyar. Llavors, quan entenc que haig de dissenyar per una persona que, d'alguna manera, és una persona gran i que, a més, té un grau de dependència determinat, doncs primer haig de saber què li passa a aquesta persona. I és una mica això que veieu aquí, no? Què ens passa quan ens fem grans? Doncs ens disminueix la capacitat motriu, ens costa més moure'ns, tenim dificultats de comunicació amb les altres persones, a vegades ens costa més parlar, ens costa més trobar les paraules, tenim una certa pèrdua de capacitat sensitiva, és a dir, hi veiem pitjor, tenim una pèrdua auditiva i tenim, sobretot quan comencem a tenir una certa demència o perdem una mica la memòria, doncs ens trobem amb una dificultat d'entendre què és el que passa al nostre voltant. I quan ens passa això és quan se'ns provoca aquesta angoixa, aquest estrès que fa que cridem o que ens vulguem aixecar o que vulguem marxar d'aquell lloc on estem, no? I d'aquí venen doncs, que moltes residències tenien contencions perquè les persones s'estiguessin o els inflaven a farmacologia. Llavors, a partir d'aquí entenem que l'arquitectura té solucions o pot ajudar d'alguna manera a totes aquestes dificultats. Això no ho faré servir més perquè ja veig que no va bé. Aquesta és la definició de l'OMS de lo que és la demència, que és un síndrome caracteritzat per un deteriorament de funcions cognitives de forma progressiva, però que durant molt de temps les persones segueixen mantenint aquesta capacitat de sentir emocions, que és la memòria afectiva, que és la última que perdem. Per tant, aquí és on ens trobem el quid de la qüestió. És a dir, potser no ens en recordem de les coses, potser no sabem com explicar el que ens passa, però seguim sent persones humanes i seguim sentint molt fortament tot allò que passa al nostre voltant. Com fem l'arquitectura per facilitar aquesta atenció centrada en la persona? No? Pues, evitar centres amb imatge institucional, disseny que ajudi a l'orientació espacial, disseny amb suport funcional, creació de petits espais de vida, dormitoris amb possibilitat de personalització, la idea d'habitatge,
aquesta idea d'habitatge que en les residències institucionals s'ha perdut absolutament, doncs recuperar aquesta idea d'habitatge, i d'aquí que el tema del cohousing o el tema de l'habitatge per gent gran o l'habitatge col·laboratiu prengui una importància molt molt sèria. Això és un dels temes més importants, espais que evitin els estímuls negatius, és a dir, que evitin l'accés de gent, l'accés de soroll, l'accés de llum, la manca de llum, el desordre, incluir elements que afavoreixin la reminiscència, que hi hagin espais exteriors positius i segurs, siguin terrasses, siguin jardins, i incrementar els dormitoris individuals en el tema de les residències. Llavors, la solució fonamentalment és unitats de convivència tan petites com puguem, tan petites com l'economia ens ho permeti. Per què? I ara ho expliquem una mica. Per què funcionen millor quan són petites? Primer, perquè ajuden a l'orientació espacial. En un lloc petit és més fàcil trobar allò que busques. Millora la interacció social. Menys persones és més fàcil que les coneguis a totes. Redueixen la necessitat de farmacologia. Per què? Perquè al reduir els estímuls negatius, la tranquil·litat pròpia fa que no necessitis una pastilleta que et tranquil·litzi. Per tant, una altra conseqüència és que el personal que d'alguna manera està treballant en aquestes residències doncs té una major satisfacció perquè pot fer activitats en positiu i no activitats en defensa. Permeten eliminar la imatge institucional, disminueixen l'agitació i l'estrès, milloren les pràctiques d'atenció i cura i aporten un benestar emocional que és un indicador de qualitat de vida. I ara entro amb el tema, no us poso exemples de residències perquè em sembla que insisteixo que em sembla que no és el foro adequat perquè vosaltres esteu en una altra línia i estem parlant d'habitatge. Aquí us poso aquest projecte de cohousing, que és el primer projecte de cohousing que estic fent. És un projecte que sí que és veritat que són la persona més jove que està en aquesta... té un any menys que jo, és a dir, 57, però la més gran en té 91, val? Que és la mare. D'acord? Llavors, és un projecte que, bueno, quan me'l va ampliar, aquesta persona de 57 anys és amic meu. Val? O sigui, aquest projecte va venir per amistat. D'acord? I quan em van explicar el que volien fer, bueno, va ser apassionant, d'entrada, perquè és un projecte que dius, mira, escolta, som una família, els germans, cadascú té la seva parella, no sé què, no sé quantos, però, escolta, hem decidit que ho pleguem tot, ho xapem tot i volem anar a viure aquí amb un entorn natural, rural, tots junts, però cadascú a casa seva, però tots junts. I dic, bueno, però explica-m'ho, com ho vols fer tot això? No? I és una mica aquesta idea de planificar com vols viure la teva vellesa, que és la base fonamental del cohousing. D'acord? O sigui, decidir tu, dius, escolta'm, jo em faré gran i em moriré. Vale, d'acord, a tots ens passarà. Però llavors, des de que jo... em faig gran. Mentre jo em faig gran i arribo al punt que m'hagi de morir, què vull que passi a la meva vida? I aquesta planificació és ideal. Vull dir, aquest xicot tenia una botiga a Sabadell, doncs l'ha traspassat al seu fill, que la porti el seu fill, i ell està aquí arreglant la casa. D'acord? I li estem fent el projecte. Ja tenim la llicència demanada, ja anem fent. Bueno, això, perquè sapigueu una mica de la zona, és la Garrotxa. Això és les Planes d'Hostoles. I aquesta és la masia, i que és la Cànova d'en Simón, Cànova, que imaginem que era la casa nova del senyor Simón, però diguéssim que està feta amb una part, aquí veieu la casa, per entendre's, la casa gran, i això era una casa bastant antiga, de 1800 i pico, i això és un paller que es va construir als anys 50, 40 o 50, que ja té una arquitectura una mica diferent. Val? O sigui, aquí veieu una mica l'habitatge, que és la típica casa que s'ha anat construint i s'ha anat apedassant i se li ha anat afegint moltes coses, i després això era una mica el que seria el paller. No? Bueno, després tenen com 20 hectàrees, vull dir, per anar tallant troncs i anar alimentant la caldera de biomassa, diguéssim. No? Però diguéssim que això és una mica l'estat actual de la casa, amb una mena de això eren com uns coberts que eren, bueno, jo crec que era pels porcs o pels animals, perquè era com una mena de granja. Hi ha una zona aquí com de trasters, més oberta, com un paller que hi havia aquí. I després la casa, jo m'imagino que la casa original devia ser aquesta, després es devia ampliar cap aquí, i aquesta part d'aquí era una part de corts també, de porcs que s'entrava des de l'exterior. Val? I llavors una mica la planta de dalt pues, venia a ser una mica aquesta part d'aquí. Vale. Bueno, això perquè veieu... una mica, ja es veu que és un entorn rural, una masia de l'antiga, doncs això era, doncs era un vàter, diguéssim, no? I això és el tubo, que era com un afegit que se li havia fet a la casa perquè no en devia tenir, devia anar al bosc al principi a fer les seves necessitats.
Però ja veieu, això és el que ens hem trobat una mica quan hem entrat. Aquesta part d'aquí, que és la més oberta i la que està, doncs això és l'acord aquesta on hi ha els animals. I després, bueno, la casa, doncs, té més bona pinta. Doncs això era el vàter aquell que dèiem, amb el tubo de desaigua per aquí. En fi. Llavors, què és el que ens han demanat? Doncs ens han demanat, mira, hi havia un de les persones que es quedava aquesta part de la casa, que era aquella part que es veia com exterior, que era com una mena de paller raro, doncs l'haurem de tancar, i ell vol tenir doncs, aquesta sala d'estar, amb aquest dormitori, amb aquest lavabo, i una cuina, perquè resulta que un de les dues persones doncs, és un tio que li agrada molt la cuina, i volia una cuina molt gran. Molt bé, doncs bueno, a aquest senyor li hem fet aquest disseny. La mare li hem fet aquesta part d'aquí, que s'accedeix també des del nucli central i té la seva habitació, el seu vestidor, la seva saleta i la seva cuineta. Després, tota aquesta part d'aquí que es veu en verd és una part comunitària i és on ells diuen que volen fer l'obrador, que per això tenen com una supercuina, perquè ells volen preparar doncs, marmarades amb els fruiters que tenen, volen fer tota una sèrie de producte per vendre'l, per regalar-lo, no sé exactament per què, i tota una zona doncs, bueno, per estar junts, diguéssim. No? Inclús aquí, que teníem un petit reducte, doncs, si volen fer un petit gimnàs. A la planta de dalt, aquesta també seria la part de la casa d'una parella, que tenien una zona d'estudi, una mica de saleta, un dormitori, el lavabo i una terrassa. I una altra de les persones, pujant per l'escala, doncs, té aquest altre habitatge que el volia totalment diferent. Volia un habitatge molt obert, és una persona molt liberal i no volia ni quasi bé ni portes al lavabo, volia un dormitori per algun convidat i la sala. Vull dir que cadascú ha anat demanant una mica el que ha considerat que volia. No? I finalment, hi ha a la part del paller, doncs, ens ha aparegut aquesta peça que, clar, les persones aquestes tenen fills i a més tindran nets. Doncs aquí hem fet 4 habitacions que les tenen amb una doble intenció. La primera és per si tenen algun dia uns fills que volen venir. La segona és perquè, per sostenir tot això, doncs 4 habitacions d'hotel rural els hi poden reportar uns ingressos que els ajudin a pagar les despeses. Val? En aquesta part d'aquí, que era un magatzem, doncs farà com un espai d'estar per aquestes 4 habitacions. I aquesta part d'aquí serà una part de serveis, una mena de bugaderia comuna, amb una zona d'instal·lacions. I per últim, a la planta de dalt del paller aquest, doncs queda un altre habitatge que també és una altra persona que també ha demanat un habitatge singular. L'única peça que està tancada és el lavabo, el dormitori es recolza amb una paret que aguanta els armaris de la cuina, totalment obert sense portes, una saleta, un menjador estar i un estudi. I per aquesta escaleta d'aquí pugen a aquesta planta d'aquí. Bueno, això és una mica explicar, doncs, que això és possible perquè aquesta gent s'han posat d'acord i han decidit fer aquest projecte. Aleshores, doncs, bueno, jo ho he trobat apassionant per diversos motius. Primer, perquè la relació entre ells és magnífica. Fins i tot estem gravant en vídeo les reunions i les visites per intentar al final veure si som capaços de fer com una mena de documental d'on ha sortit la idea, com hem anat processant tota la informació que ens anava dient, com han anat les propostes arquitectòniques que els hi hem fet, com han estat rebudes i com d'alguna manera s'han anat adaptant a les necessitats i a les voluntats de cadascú, que és una cosa que jo crec que pot ser molt divertida. Al final, suposo que quedarà per nosaltres, no crec que es comercialitzi, però pot ser un record magnífic. I bueno, la idea una mica és aquesta part més oberta, doncs tractar-la amb materials molt naturals, tipus fusta, etcètera, etcètera, amb unes finestres, i la masia respectar els forats que té, ampliar algun forat que pugui entrar més llum a dintre, etcètera, etcètera. I aquest és el famós paller, que té com unes finestretes molt petites, i el que hem fet ha sigut engrandir-les en algun punt, en el lloc on necessitàvem una mica més de llum. I aquesta part d'aquí, que seria aquesta part de l'hotel, que quedaria aquí sota. I fins aquí, perquè em sembla que més o menys amb horari, no sé si vaig malament, però més o menys he intentat quadrar-lo.
Perfecte, moltíssimes gràcies, Marc. Doncs sí, sí, has quadrat l'horari al minut. Aquí està, molt bé. Molt bé. I doncs això, moltes gràcies tant per l'exposició, no?, de la part aquesta més teòrica com aquest projecte tan interessant. Doncs res, sense, no?, endarrerir-nos més, donem pas a la Marta Peris perquè ens pugui explicar ell els seus projectes i... Marta, tu mateixa, quan vulguis. Perfecte. Estic compartint pantalla? Sí, sí, l'únic que no veiem la presentació. Sí? Ara sí. Vale. Bueno, buenas tardes. Muchas gracias por esta invitación a compartir esta reflexión, ¿no?, sobre cómo la habitación puede mejorar la vida de la gente mayor. Lo voy a hacer a partir de explicar brevemente tres proyectos. Dos son proyectos, digamos, de nuestro estudio peristoral y que más o menos recogen nuestra experiencia en viviendas para gente mayor, que no es bien bien cohabitación, ¿no? No es cohabitación, sino que son viviendas dotacionales para gente mayor, ¿no? Yo creo que hay que entender, ¿no?, que la administración pública, porque estos proyectos son frutos de concursos convocados por la administración pública, ahora mismo en Barcelona el Instituto Municipal de l'Habitatge tiene un programa que son estas viviendas dotacionales, pero no existe, digamos, han salido concursos para hacer viviendas para cooperativas como régimen de tenencia, pero no hay un programa desarrollado de cohabitación, ¿no? Eso es lo primero que habría que decir y que pedir, ¿no?, que evolucionara como este modelo, ¿no? Y es curioso porque, no sé, desde esta imagen, ¿no?, tan bonita de la Cité Napoleón, la tradición de cohabitación en Europa, esto es París, empieza ya en 1851 con este edificio, ¿no?, de cohabitación, ¿no? Entonces, voy a entrar directamente a la tipología porque es el aspecto seguramente que más condiciona la manera de habitar y de aquí cómo se despliega esta manera de habitar al resto del edificio, ¿no? Esta tipología son 40 metros cuadrados para vivienda de alquiler. Que consiste, ¿no?, la estrategia es colocar en el centro la parte más privada del baño, ¿no?, el sanitario y la ducha, y atomizar esta pieza, sacar la pica fuera y la preinstalación para la lavadora. Y a partir de aquí organizar alrededor una serie de circulaciones, como explica el dibujo, ¿no?, que articulan todos los espacios, ¿no?, desde esta cocina que vive a través, digamos, de esta secuencia de espacios, de manera que esta ventana está en la habitación, pero también está en el baño, pero también está en la cocina, y cómo esta circulación, de alguna manera, intenta ir ligando los espacios en diagonal, ¿no?, de manera que no hay ningún espacio estanco, sino que la casa es un poco sin fin, es una casa que permite caminar, ¿no?, que permite, ¿no?, cosa que, no sé, la COVID, ¿no?, nos ha demostrado que es como importante, ¿no? También tiene un pequeño espacio exterior con un lugar para atender, aunque el edificio tiene como servicios más allá, ¿no? O sea, este tipo de programas, como sabéis, tienen más allá de estos 40 metros, tienen una serie de pequeños servicios, espacios comunes compartidos, que ahora veremos, ¿no? Entonces, la conexión entre estos espacios, grandes puertas, correderas, permite desde la habitación más estanca, más cerrada, de manera que los espacios se van comunicando dos a dos o tres a tres, hasta esta idea de espacio fluido alrededor del núcleo, ¿no? A través de estas puertas los espacios se van conectando, se van interconectando, de manera que hay esta secuencia espacial, ¿no?, construyendo ese espacio en off, ese término cinematográfico que me gusta explicar, ¿no?, esa casa que no acabamos de ver, que somos capaces de imaginar pero que no vemos y que hace que la casa parezca mayor de lo que es, ¿no? Nos parece como importante que una vivienda pequeña tenga esta manera de construir ese espacio, digamos, fuera de campo, ¿no? Planos contra planos, me voy moviendo por la habitación, ¿no? Y este gráfico, ¿no?, es el intento de representar aquello que no es visible, ¿no?, que en este caso es la mirada, ¿no?, cómo se recorre la planta, cómo se va descubriendo, se van encadenando todos los espacios en diagonal, cómo la mirada se expande cuando llega al balcón o cuando llega hacia la ventana, ¿no? Pero sobre todo, una casa que nos gustaba pensar que de la misma manera que en los programas se nos pide que de alguna manera los baños pues tengan los círculos normativos para facilitar la adaptabilidad en el tiempo, que puedan aparecer sillas de ruedas, todos aquellos elementos que son de apoyo, digamos, a esa pérdida o ese deterioro de la movilidad, también siempre nos ha parecido que hay poca reflexión desde este tipo de programas que plantea la administración sobre qué pasa con el deterioro, digamos, cognitivo, ¿no? ¿Qué pasa cuando alguien se desorienta y no sabe dónde está? ¿Qué pasa cuando llegas a un sitio y no sabes muy bien por qué has ido, ¿no? Nos parecía que era bonito que la casa y también el edificio debería permitir que no tengas la frustración de llegar y tener que volver por el mismo sitio. El hecho de generar dobles circulaciones de alguna manera te permiten, ¿no?, evitar esta sensación de frustración.
Esto lo buscamos siempre tanto en las tipologías como en los edificios, ¿no? Un poco aquí vemos esta relación en diagonal, ¿no? Esta búsqueda, esta articulación. Y como siempre volvemos a los sitios, volvemos cuando ya están habitados, porque no tenemos un cliente concreto, trabajamos con un perfil, que el imán nos va apuntando y que va cambiando, evidentemente, pero es difícil no estar pensando en alguien concreto, con lo cual se nos dan una serie de requisitos, por ejemplo, pues el horno en la cocina tiene que ir alto, ¿no? ¿Cómo es estos lugares, cómo están habitados? Es muy importante volver para comprobar cómo tú, lo que tú has pensado, cómo ha reaccionado en la realidad y qué ha pasado con ello. Entonces, esta es una de las casas habitadas, en este caso es la casa de Noemí, ya me voy moviendo con esa, digamos, ¿no? Giro, ¿no? Articulación alrededor del núcleo, cómo se van enlazando los espacios, cómo esta ventana está en la cocina, pero está en el baño, pero está en la habitación. Y lo que explicaba, ¿no? Lo importante es para nosotros conseguir hacer este documental, conseguir convencer al IMAP, al ayuntamiento, que valía la pena hacer este retorno para ellos, para nosotros, para, ¿no? Para observar, para entender, para ver cómo ha reaccionado en el lugar. Esto es el equipo de 15 de la productora 15L y en este caso dirigido por Alex Sardá. Un documental que es muy observacional, en la que no se entrevistó a la gente, simplemente nos dejaron entrar con todo el cariño a sus casas, ¿no? Y vimos cómo funcionaban, ¿no? Pues esta casa, que es la casa de 40 metros, pero también es lo que veo por la ventana, que en este caso es un espacio que nosotros construíamos, ¿no? Esta terraza comunitaria. En amarillo todos los espacios compartidos, en la cubierta, los huertos urbanos, el espacio de tendedero, la lavadora, la lavandería comunitaria, unas salas polivalentes conectadas justo a nivel de la terraza comunitaria. Y las bases del concurso también hicimos un CAP y un casal. Yo creo que estaba muy bien porque de alguna manera era el vínculo con el barrio, y también el casal, por ejemplo, permite actos de otra escala, ¿no? Una socialización de otra escala que permite no solo a los usuarios de cada uno de los edificios, sino también, ¿no?, sus relaciones o sus vínculos con el barrio, ¿no? Y bueno, como desde la casa, más allá de esos 40 metros cuadrados, ¿no?, a través de estos espacios intermedios que ya se empiezan aquí a explicar, a través del color, cómo se orientan, cómo ayudan a orientarse en el edificio, ¿no? A veces no sabes en qué planta estás y el color te ayuda a saber dónde estás, ¿no? Y cómo, más allá del confín de la casa se amplía en estos lugares que poco a poco van colonizando, ¿no? Van generando con muy pocos recursos, casi con lo que encuentran en la calle, generan los huertos urbanos, porque el IMAP no tenía como, ¿no?, más recursos para realmente construirlos nosotros, ¿no? Y bueno, esta idea de la terraza comunitaria, el hecho de que sean tres edificios, pero que se vinculan a través de este espacio exterior que se activa a través de estos espacios, un espacio comunitario por edificio, ¿no? Esta terraza a la altura de los árboles, que intentábamos activar con un mínimo mobiliario y que ellos han colonizado, que hacen cenas, ¿no?, y que era un poco el final del documental, ¿no?, y que claramente ves que ha funcionado. 10 años después de ganar este concurso y construirlo, atravesado por la crisis, ¿no?, porque fue el 2008 el concurso, en el 2017 se acaba, volvemos a ganar otro concurso con un programa muy complejo, con 60 viviendas para gente mayor, con 80 viviendas de alquiler social y con alojamientos para gente en riesgo de exclusión social. Entonces, por el camino uno se cruza con muchas cosas, ¿no? Yo localicé este cartel en el metro de Barcelona, que yo recuerdo desde el 2013, hasta hace muy poco ha estado la misma imagen. A partir de la COVID han cambiado un poco, no el mensaje es el mismo, pero han cambiado las caras, hay una campaña distinta, pero me llamaba la atención que estuviera tanto tiempo, ¿no? Claramente es la imagen de alguien que está explicando una soledad no buscada. No vemos lo que está viendo esta señora, está mirando por la ventana, no somos capaces de ver el exterior, vemos una carpintería densa, ¿no?, casi como encerrada, y vemos como con su Rebeca funde a negro, ¿no?, y de alguna manera queda anclada a esta casa que de repente se convierte en algo que la confina, ¿no? Una palabra que ahora tiene ya otras dimensiones para nosotros, pero que en ese momento para mí, que lo veía cada día, resonaba de una manera especial. Entonces, si este es un problema, ¿cómo podemos hacer 100 viviendas, 105 viviendas iguales en las que, en el fondo, aunque tengan espacios compartidos, aunque hayan esas salas comunes, uno luego llega y se mete en casa y de alguna manera se encierra, ¿no? Entonces, a partir de aquí, esto cruzado con otras reflexiones, como por ejemplo, ¿por qué una cocina con tantos electrodomésticos no se podría compartir? Siempre que uno lo elija, ¿no? En rojo los que están en una cocina, ¿no?, que son los que consumen más energía, los que generan más residuo, digamos, al tercer mundo. Y bueno, como este cuadro, ¿no?, aquí estamos viendo neveras, hornos, lavadoras, todo esto, ¿no?, cuando
Estamos hablando de tantas viviendas, el ahorro, ¿no? El pensar, el repensar esto, claramente, estoy diciendo seguramente obviedades, ¿no? Pero en el fondo lo que este tipo de charlas me sirve también porque en el fondo nosotros somos críticos con lo que hacemos y lo devolvemos a la administración también en ese tono, ¿no? Y cómo un espacio colectivo es también la oportunidad para que pasen otras cosas, ¿no? El cine nos ha enseñado muchísimas veces estas situaciones. También éramos críticos con nosotros mismos. El proyecto de Glorias tenía un entorno con un encaje urbano que condicionaba mucho la volumetría y pensamos que a partir de los proyectos siguientes teníamos que incorporar en que todos los espacios fueran habitables, no fueran solo circulaciones. Este proyecto de Peter Thunton en Suiza explica que ya no solo va a haber el color para orientarse, sino que parte de la casa sale fuera y que para que la casa salga fuera se necesita primero que haya una dimensión, pero que también haya ese equilibrio entre lo que determina el arquitecto, en este caso estas cajas que son las cocinas, ¿no? Que son como el primer mueble que coloca el arquitecto, la decisión de la tarima, la materialidad, la inercia. Un equilibrio entre lo que el arquitecto sugiere y cómo se lo hace suyo el habitante, ¿no? Cómo las sillas no aparecen, encuentran su lugar en estos pequeños retranqueos, el felpudo, cómo todo va cogiendo vida, ¿no? Y existe este equilibrio entre lo que insinúa y lo que deja hacer, ¿no? Como la cocina siempre es esa pieza, como muy sensible, como la que es más fácil abrir, ¿no? Y aunque aquí sea una manera tímida, esta idea de fachada gruesa, de relación entre el vecindario, ¿no? Y como claramente, y de una manera súper natural, se apropian de estos espacios. Así que cuando hicimos este concurso, en este proyecto en el que era una manzana de nueva planta, en la que hay una volumetría que aún no está construida, que ahora está en construcción, pues teníamos la oportunidad de hacer un edificio de 29 metros de profundidad, que como ya imaginaréis, no tiene viviendas pasantes, sino que habían viviendas a ambos lados, y creíamos además que aunque teníamos una cierta libertad volumétrica, más allá de la alineación a la calle, a las calles de fuera del ensanche, el pasaje primero es un pasaje en el 22 arroba, que hay una tradición, es un tejido de pasajes, y también era importante no dejar la medianera descubierta, ¿no? Una idea de continuidad. Pero más allá de eso, era una oportunidad para esponjar el interior en esta especie de atrio que ya asoma por la cubierta, ¿no? Y que claramente el proyecto empieza desde la sección, en superponer estos tres programas, alojamientos en planta baja, cuatro plantas de alquiler social, de viviendas de dos habitaciones, y la Yengran arriba. ¿Arriba por qué? Porque pasa más horas en casa, previsiblemente, por tanto, mejora soleo, una proximidad a la cubierta, descubrimos que el espacio en Glorias funcionaba genial, con huertos, con espacios realmente, ¿no? Polivalentes, ¿no? Porque, como veréis, estos patios están cubiertos con un atrio que de alguna manera, como es la fachada que tiene más horas de sol, compensa la orientación, capta la orientación sur y por tanto compensa la orientación más desfavorable de las viviendas orientadas a noroeste. Y esta idea de este esponjamiento, que es una máquina térmica, ¿no? Que es una máquina energética, ¿no? Que permite que el edificio se acerque al nearly zero, ¿no? Al consumo casi cero, ¿no? La otra gran variable de co-sostenibilidad que ha aparecido en nuestras vidas y que no se va, que se ha quedado en nuestra manera de hacer. Y vemos cómo este esponjamiento cambia en sección, ¿no? El edificio tiene 7 plantas y a través de esta ordenación tipológica, las viviendas de más arriba pierden una habitación y el espacio se amplía para permitir drenar más luz y más aire, ¿no? Los huertos en la cubierta, este comportamiento tan distinto en verano y en invierno, esta captación en verano, en invierno todo lo contrario, el edificio aumenta su perímetro de contorno de contacto con el aire, por tanto se refrigera, hay un efecto de chimenea solar debido a la propia protección, la protección solar y al efecto chimenea, con lo cual se incrementa la ventilación cruzada. Y este lugar, ¿no? Está puesta por, en lugar de pensar un doble bloque cada uno con pasarela, apostar por una única pasarela central que atraviesa la secuencia de patios y a mí me gusta esta expresión del condensador social, ¿no? Ese lugar de flujo, de encuentro, ¿no? De lugar, bueno, ya es un término que de hecho ya lleva 100 años, yo creo que lo inventaron los arquitectos soviéticos, ¿no? En Ginzburg, en el Narconfin, hace 100 años, con esa idea de intentar cambiar la sociedad en una dirección, ¿no? Lenin estaba convencido que para instaurar el socialismo en su más amplio, digamos, en su plenitud, tenía que acabar con la esclavitud de la mujer y tenía que liberarla de la esclavitud doméstica. Con lo cual, plantearon viviendas sin cocina, ¿no? Y no solo eso, sino que en el Narconfin aparecían también viviendas para familias más tradicionales, con el fin de que aquellas más convencionales se convencieran de que había que vivir de otra manera. Esta idea tan bonita, y yo creo tan ambiciosa, de que la arquitectura puede
incidir en los cambios sociales, ¿no? En Alcorcín no acabó, Lenin muere, Stalin llega al poder y todo esto se frustra, pero ahí queda, ¿no? Ahí queda esa voluntad, ¿no? Entonces, nos parecía bonito el intentar que la gente se cruce lo máximo, ¿no? Y que esto que está explicando aquí esta taxonometría está explicando los distintos núcleos de comunicación, ¿no? Cómo aparecen incluso los núcleos de evacuación, como esa posibilidad de esos bucles de circulación, que si uno llega hasta el final de este pasillo y se ha olvidado de dónde tiene que ir, pueda bajar por otro sitio, pueda volver a iniciar un circuito y pueda llegar por otro camino, ¿no? Para nosotros siempre es como muy importante. Con lo cual nos encontramos con tres programas estratificados que ya desde las bases del concurso no se cruzaban en ningún momento. Eso a nosotros nos parecía extraño, ¿no? Porque había una oportunidad de generar intergeneracionalidad. ¿Cómo eran las viviendas? Pues viviendas, digamos, utilizaban esta idea de la traba, de la articulación de la medianera para generar estas diagonales, viviendas de dos habitaciones, unas a fachada principal, otras a patio, con estas cajas de madera que hemos visto en la imagen, ¿no? Colocábamos lo que normalmente está al final de la casa, el safrech, en este lugar para atender. Al principio esto hace la silla abierta, que recuerda las entradas de las casas japonesas donde uno se descalza y entra, ¿no? Entrar por la cocina y de ahí a la vivienda. Si esta es la vivienda de alquiler social, la vivienda de gente mayor perdía la segunda habitación, se esponja el patio, y las viviendas tienen, para gente mayor, tienen más terrazas y más asoleos, ¿no? Cuando antes decía cómo hacemos crítica, ¿no? Cómo nosotros trabajando, de alguna manera, explicamos también nuestro posicionamiento. Esta es la planta un poco intermedia, la cuarta planta en la que hay el cambio de programa. Propusimos al IMAP, al Instituto Municipal del Habitatge, hacer una prueba piloto y plantear una idea de cohabitatge, ¿no? Integrar, o sea, hacer una planta piloto intergeneracional o como mínimo que hubiera otro tipo de vivienda para la gente mayor en la que se hablara más de unidades de convivencia con una pieza compartida, que en este caso era la cocina, ¿no? De manera que esta es la planta convencional, ¿no? De que cada vivienda tiene su cocina, pasábamos a una idea de cocina compartida por cada dos unidades de convivencia. De manera que había un gradiente también de privacidad, ¿no? Esta es la entrada a la casa, pero la entrada a mi espacio íntimo está en esta puerta de aquí y en esta otra de aquí, ¿no? A día de hoy, aunque fue bien recibido por los técnicos, incluso por los políticos, no sé si se va a construir así, se va a empezar a construir el edificio, pero siempre hay esta especie como de mucha prudencia. También hay que entender que, como sabéis, estas viviendas se adjudican por sorteo. Por tanto, la cohabitación se tiene que poder elegir. Se hacía muy complejo toda esta gestión, que yo creo que tiene que poder cambiarse, ¿no? Tenemos que poder trabajar con gente, con el usuario final, ¿no? Y esta es como la gran brecha, ¿no? Y yo creo que uno de los motivos que hace que estos programas hacia la cohabitación no evolucionen lo suficiente, ¿no? A día de hoy, como digo, no sé si se construirá. Pero nosotros hemos pensado el edificio, la estructura, los pasos de instalaciones para esto pueda ser. Para que si no es ahora, en el tiempo, ese concepto de la adaptabilidad de tiempo, puesto que tenemos que pensar los edificios a 100 años vista, esto pudiera llegar a darse, porque creo que en algún momento, ¿no?, podría probarse. ¿Por qué nos encontramos con barreras? Porque siempre hay alguien, ¿no?, que desde la gestión, que desde la realidad, que es entendible y que cada una tiene su argumento, llegan y te explican, es que la intergeneracionalidad no funciona, o lo de compartir, ¿por qué? Pues porque ni los jóvenes quieren ver la escena, ¿no?, la escena visual en la que acabarán en unos años, ¿no?, o en muchos años, ni los mayores quieren ver lo que han perdido. Claro, ante estos argumentos, ¿no?, uno tiene como que poder decir que tiene que haber otras maneras, porque sí tenemos muchos otros ejemplos, ¿no? Y ahí viene mi tercer ejemplo. Un ejemplo, como siempre, ¿no?, en el norte de Europa, en este caso en Suiza, ¿no?, esta idea de una cohabitación que no está tanto a la escala del edificio como a la escala de la vivienda, que es lo que proponemos nosotros, ¿no? ¿Cómo cohabitar dentro de la vivienda? Este es un edificio de dos viviendas por planta, cada una de 320 metros aproximadamente, ¿no? Y dices, bueno, es que son muy grandes, es que es Suiza. Sí, pero aquí viven 9 personas en cada vivienda. Por tanto, si nosotros vemos que las viviendas para gente mayor en Glorias, mayoritariamente vive la gente sola. O sea, de los 122 personas... hay como parejas, me parece que habían 20 o 30. O sea, mayoritariamente la gente, el usuario final suele ser gente que vive sola. Con lo cual, 9 personas por 40 metros serían 360 metros.
no estamos tan lejos. Y sin embargo, esto es otra manera de vivir, ¿no? Aquí claramente, esto solo en gris los espacios comunitarios, en gris más claro la lavandería, el espacio de las lavadoras y el tendido de la ropa, compartido, digamos, desde el núcleo de escaleras. Y a partir de aquí se accede a una vivienda que habla de dos tipos de espacio. Uno es unos espacios abiertos de una dimensión más amplia, más generosa, que son los compartidos. Y después dentro, otro gradiente de privacidad y 4 o 5 unidades de convivencia, cada una con distintos programas, ¿no? Para dos personas. Algunos casos con parejas, con una pequeña sala de estar, otros espacios, ¿no? Pareja de hecho, para el caso, en fin, distintas maneras de habitar, ¿no? Dentro de una gran vivienda, ¿no? Entonces, este sería el espacio compartido, este carácter, estos dos espacios, ¿no? Que ya intuimos, los cerrados y los abiertos, cómo tienen una escala que permite, ¿no? Ese grado de reunión, ese grado de compartir. Bueno, la generosidad y luego el contraste, ¿no? La idea de la kitchenette, ¿no? De esa pequeña cocina mínima que luego se complementará con estos espacios privativos donde uno ya tiene el máximo de intimidad y la cocina colectiva, ¿no? Esa cocina que además tiene estas largas perspectivas en la casa y que quizá porque es la cocina y que es la parte más socializable o la más fácil, ¿no? De abrir a los espacios intermedios, hay esta complicidad también entre los espacios comunes, ¿no? La escalera, ¿no? Ahí veis la escalera a la derecha, ¿no? Cómo las casas se vuelven más porosas, ¿no? Cuando introduces esos gradientes, de repente son menos cerradas, empiezan a tener como mayor grado de abertura, ¿no? Y cómo las casas también salen hacia afuera, ¿no? Claro, cuando tú ves, ¿no? Que los grafitis no son esta cosa agresiva, sino que es una tiza, ¿no? Y que son mensajes, ¿no? De cómo comparten ellos o cómo se apropian, cómo sacan la casa afuera, ¿no? Pues realmente da envidia, ¿no? Envidia sana el poder encontrar estas situaciones como con tanta normalidad. También porque las puertas, por ejemplo, pues no son esas puertas blindadas, ¿no? Donde nos amurallamos otras, ¿no? Sino que tienen como esta cierta permeabilidad, ¿no? Las casas son generosas, quizá porque existe ese gradiente, ¿no? Porque la intimidad más íntima, que también es como muy, muy necesaria, la tienes cuando quieres y donde quieres, ¿no? Y en fin, luego esa otra escala de compartir, que es la del edificio, que también lo combina, que también lo tiene, ¿no? Y que tienen pues, otras prestaciones, ¿no? Ese otro volumen de aire a compartir. Pero lo más importante, ¿no? Que, como explica, supongo que todos conoceréis ya, ¿no? Un libro maravilloso, una investigación maravillosa, Las arquitecturas del cuidado, de Ana Fernández Cubero y de Irati Mogollón García, ¿no? Esta investigación sobre las viviendas colaborativas en el contexto del País Vasco dentro del marco, digamos, europeo. Donde ella explica claramente que se distingue entre la infraestructura, entre la arquitectura, la infraestructura, digamos, dura, que sería el edificio, la arquitectura, también la estructura jurídica y económica para, ¿no? Para llegar a ese sistema de tenencia que es la vivienda colaborativa, y luego la blanda, la que es más frágil, la que es más difícil, la que requiere como de organización de ese tejido de relaciones sociales que se superponen, ¿no? Y que es muy importante que esté reglado y que esté regulado, y que cada cultura lo hace de una manera distinta. Es muy bonito en esa investigación cómo lo que regulan los alemanes no tiene nada que ver con lo que regulan los suecos, ¿no? Me pareció chocante, interesantísimo y una reflexión a hacer. Y aquí, pues claro, estaba todo reglado y la convivencia, pues se veía, bueno, basta ver cómo se habita la casa. No conozco a la gente, la vi, hablé con ella 5 minutos, pero la casa pues, lo notas, ¿no? Cómo se vive. ¿Qué panorama tenemos hoy? Bueno, cuando en IKEA ya aparecen kitchenettes, es que ya, ¿no? Esta especie de termómetro social que es IDEA ya apunta a nuevas cosas. Esto en la calle, digamos, ¿no? En la academia, pues bueno, en Madrid, en la Escuela Politécnica de Madrid, hay una línea solo para, que se llama Vivir 100 años, dirigida por Blanca Yeo, que lidera un proyecto precisamente a medias con la Universidad de Tokio sobre esta comparación entre España, el caso de España y de Japón, ¿no? De los países más longevos, ¿no? Y que por tanto tenemos un problema. Y tenemos un problema, nosotros desde nuestra tímida, ¿no? Aquí Rosalía estáis, ¿no? Cansé tanta nuestra experiencia desde la Escuela de Barcelona como profesora, ¿no? Desde la docencia de proyectos. Siempre que podemos respondemos, nos acercamos, vinieron a buscarnos y respondimos porque consideramos que la universidad tiene que estar cerca de la gente, ¿no? Y en este caso nos proponían el cohabitaje, ¿no? Y fue pues un proyecto, ¿no? Ya lo conocéis, no importa especial, esto fue, aquí los veis mezclados entre los estudiantes, ¿no? Y ahora lo estamos haciendo con la cooperativa La Casa, otro tipo de cohabitación, ¿no? Y los datos, ¿no? Los datos es que en el 2040, como se veis, más de un tercio de la población española tendrá más de 65 años. Con lo cual, tenemos un problema, pero no solo un problema, digamos, cuantitativo. Tenemos, para mí, un problema también
de cómo es socialmente. Vivimos en una sociedad súper edadista, ¿no? Esto quiere decir, esta es la última, creo que ya me pasó el tiempo, es la última diapo, una sociedad edadista separada por estratos en los que, como imágenes, esta imagen es muy elocuente, ¿no? Nos relacionamos por parentesco, ¿no? Claramente los dos ojos nos hablan de un parentesco. Hay respeto entre generaciones, pero no hay contacto, o hay muy poco contacto, y los sociólogos, los antropólogos, ¿no? Cuando tenemos esta mirada interdisciplinar, todos nos hablan de que ha de haber intercambio, ¿no? Que para que una sociedad, ¿no?, sea rica, ha de haber intercambio. Y para eso, realmente, ¿no?, son estratos que no se mezclan nunca. Vivimos en un modelo en el que la plenitud la identificamos con la juventud, y mientras pensemos eso, que envejecer es un desastre en vez de ser un logro, en vez de ser un mérito, yo creo que tenemos un problema. ¿Cómo desde la arquitectura podemos revertir eso? Pues proponiendo la administración, programas, ¿no? Los arquitectos, apuntar o hacer esa especie de oposición, esa especie de resistencia que hacemos nosotros provocando esto que explico, lo he explicado también al IMAP, lo explico cada vez que tengo la oportunidad y hoy otra vez lo he vuelto a hacer. Tenemos que proponer nuevos programas de la cohabitación, porque creo que es la manera de soslayar todo ese tema de la soledad, que es la otra pandemia invisibilizada en el espacio doméstico y que sufre todo el mundo seguramente, y no solamente los mayores. Y tenemos la oportunidad de buscar esta solidaridad intergeneracional, ¿no? Según cómo organicemos un edificio, según cómo organicemos las tipologías de las viviendas, eso puede suceder o no. Podemos cambiar o incidir en la sociedad y que realmente, ¿no?, tengamos una sociedad más rica, más sana, ¿no?, desde la arquitectura. Ponía el ejemplo de Narconfin. También Alva Myrdal, ¿no?, premio Nobel en los años 30, en la primera casa colectiva de Estocolmo. Precisamente es una mujer que no era arquitecta, que trabajó con Sven Markelius, el arquitecto, pensando cómo tiene que ser un edificio en la que la mujer pudiera estar liberada de todas las tareas domésticas. Entonces, son casas que tenían un montacargas y una cocina colectiva abajo. Hoy, Suecia seguramente es el país más avanzado en temas de género, ¿no? También tiene graves problemas en cuanto a la soledad, ¿no? Pero yo creo que cuando digo que creo que como arquitectos podemos incidir, pues hay grandes ejemplos que nos demuestran en la historia. Y acabo aquí. Perfecte, moltes gràcies. Molt, molt interessant, també. Doncs passem ja a la tercera de les ponències. No sé com esteu. Què? Prou interessant? Què us està semblant? Estem molt bé. Bueno, jo estic molt bé. Molt interessant. Perfecte. Seguim. Estupendo. Doncs anem a la tercera de les ponències, al Daniel Molina, del despatx de Som Habitat, que entenc que ens explicaràs, Dani, no?, l'experiència del projecte Walden 21. Sí, no sé com anem de temps, per si haig d'apretar més. No, anem bé. Vull dir que més o menys us esteu portant bé totes. Vull dir que... Val, perfecte. Doncs comparteixo. Val, no sé si... Sí, es veu perfecte, veieu, la presentació a pantalla completa. Sí, sí, està tot bé. Endavant, Dani. Val. Val, bueno, jo soc Daniel Molina, de Som Habitat, però vinc aquí en representació a la cooperativa Som Habitat, que és despatx d'arquitectura, on estem antropòlegs, sociòlegs, arquitectes, economistes, que en el fons, ja des del punt de vista professional, fa temps vam veure, doncs, aquesta necessitat d'una visió holística del que seria el món de l'arquitectura per donar servei a precisament aquest tancament visual d'especialitzacions en què cadascú fa el seu i es necessita d'aquesta transdisciplinaritat de veure les coses des d'un punt de vista global per donar precisament solucions a la societat específiques en tots aquests temes que estem parlant. Val? Jo volia començar perquè, vulgueu o no, aquí suposo que hi ha gent que sap del cooperatives d'habitatge, gent que no, és una reunió oberta,
i començar una miqueta amb el concepte de que què ens ve al cap quan pensem en persones grans i què ens ve al cap quan pensem en arquitectura i serveis a les persones grans, que és una miqueta el que la base d'aquesta presentació. Si pensem en persones grans, depenent de l'edat que tingueu, normalment direu que aquella persona gran és aquella que és més gran que tu i aquella persona jove és aquella més jove que tu. Això fins i tot a una persona de 80 anys, el que té 78 és jove. Vull dir, però normalment podríem dir que es defineix com a partir, la normativa ho defineix com a partir dels 65 anys, no? Que podríem, bueno, que tal com s'ha comentat anteriorment, doncs la tassa d'envelliment de la societat, segons l'IDCAT, que vam veure la setmana passada, em sembla les previsions del 2001 i del 2021 estava un 19% de la població catalana, seria fins a aquest rang d'edat, i a la ciutat de Barcelona estem al 21,5. Vull dir que estem parlant de, segons els números, d'una gran franja de la població. Però certament el concepte de persona gran és una definició que la defineix la societat realment. Vull dir, la realitat és que avui en dia aquí a Espanya el concepte de quan un es comença a plantejar què és gran ve vinculada a la jubilació. Quan em jubilo, doncs, ui, començo a ser gran, no? Per tant, entenem que sigui com sigui, el concepte de persona gran l'hem d'entendre com una franja social. Una franja social que té unes necessitats concretes, però exactament com qualsevol franja a la que podem treballar els arquitectes, com un estudiantil, juvenil, o criança, o laboral activa, cada una d'elles té unes necessitats específiques. Val? I, per tant, quan pensem en aquestes necessitats, normalment ens venen, doncs, de les persones grans, es veuen els processos d'envelliment, de dependència, cures, com afrontar la mort, són coses que se'ns venen al cap, no?, quan parlem d'aquestes necessitats. Però també, i això és molt important que ho tinguem en compte dels tècnics, que també són necessitats de sociabilització, d'activitat, de coneixement, de cultura, tota aquesta part que realment forma part de la humanitat i que no l'hem d'oblidar com encasillar a cada franja social allò que creiem que hem de donar solució. Per tant, podem entendre que hi ha tantes necessitats per la gent gran, entre cometes, per les persones grans, com persones existeixen, no? Perquè ja com diuen, l'edat és un concepte d'esperit. Vull dir, hi ha gent jove més gran que gent gran. Val? Per tant, fent una miqueta aquesta intro del que ens ve al cap com a persones grans, també hauríem de fer el pensament de l'arquitectura, no? Perquè amb l'arquitectura sempre acabem pensant en fotos, distribucions, espais, però, és clar, quan pensem en arquitectura per la gent gran, què ens ve al cap? Siguem sincers, que el primer que ens ve és residència geriàtrica. I això, si veig les cares una miqueta com riuen, és el primer que ens ve al cap. Tant pública com privada, segons la pasta que tinguem. Això és una altra cosa. Vale? Si pensem una miqueta més, doncs, temes de pisos per gent gran, accessibilitat, sobretot, o fins i tot la idea de fer un lloc a l'habitació perquè em vingui algú a cuidar-me. No? Són coses que pensem com a arquitectura i gent gran. Vale? Però en el fons, i com han dit els meus companys en les seves ponències, el fet és que l'arquitectura ha de donar resposta a les necessitats de la societat. I si el concepte de persones grans és un concepte social, saps? El que hem d'intentar és donar eines perquè això canviï i que aquestes necessitats, que poden ser cures, dependència, però també les necessitats d'activitat, d'evitar la solitud, d'interrelació social amb el barri, d'interrelació amb la comunitat. En si, com hem dit, tantes necessitats com persones, per tant, una màxima flexibilitat possible ha d'englobar l'arquitectura. Val? Per tant, això com es pot veure en un cas concret? Nosaltres explicarem el cas de la cooperativa
de la cooperativa d'habitatges Walden 21, que és una cooperativa d'habitatges de Sant Feliu de Guíxols, que en el fons, per dir-ho així, com a arquitectes, únicament fem un acompanyament. Un acompanyament a partir d'uns processos que veureu ara, on aconsellem, però realment és el grup el que defineix les seves necessitats, la seva llibertat i tot allò que vol definir a nivell arquitectònic. Val? En el fons, vol donar resposta a totes aquestes coses que s'han comentat anteriorment, de solitud, de buscar una alternativa a les residències, tant públiques com privades, que tampoc no entrarem perquè no és el model de la ponència, però a través del model de cessió d'ús d'espais. Val? Què tenim en aquest edifici? Aquest edifici, la primera condicionant és que és un edifici ja construït, es tracta d'un antic hotel actualment en desús, un 2 estrelles a Sant Feliu de Guíxols, molt a propet del mar, la localització és ideal, però és clar, un entorn construït, que és el que realment hem d'entendre, perquè fer obra nova et permet unes llibertats que la rehabilitació no. I hem d'entendre també que a nivell de la realitat sostenible és molt millor rehabilitar que no fer obra nova. Per tant, és una primera de les complicacions que teníem aquí. A part de les normatives, que és un altre món a part, no? d'instaurar aquests nous models que no estan normativitzats amb una modificació de POM, bueno, complicacions. El fet és que aquest edifici tenia una estructura, bueno, té una estructura, la típica d'hotel, on un soterrani, on tenia un soterrani amb... No sé si veieu el mouse. Pregunto, Yabel. Jo sí que el veig. Val. Doncs tenia un petit soterrani amb un aparcament i tenia una planta baixa on tenia els serveis propis de l'hotel, un menjador comunitari, però bueno, veiem que la forma de l'edifici dins de la parcel·la ja implica una complexitat tipològica, no? Tenia aquesta forma de zeta que ens indicarà una miqueta les complicacions que hem tingut a l'hora d'encabir l'habitatge. Però bueno, una planta d'entresol tècnica i després ja començaríem amb les plantes primera, segona, tercera i quarta, que serien plantes hoteleres, que com veieu és la definició d'habitacions d'hotel, de costa, aprofitament màxim de l'espai per tindre màxim d'habitacions. No? A partir de la planta segona, la Z es trenca i es converteix en una L i continuem amb la tipologia habitacional. I una planta coberta que estava condicionada a serveis tècnics, no era practicable. Val? Bueno, una miqueta als alçats per veure del que estem parlant. I què fem nosaltres? És clar, tot el que parlàvem de quines són les necessitats per les persones grans. Doncs tenim l'avantatge que és un grup molt format que saben les seves necessitats. Nosaltres acompanyem, però com acompanyem? Doncs a partir d'un procés participatiu. Un procés llarg, vull dir, on s'ha de fer, perquè entengueu, tipus assembleàriament, exposar temes, decidir-los, quines prioritats volem, volem cuina compartida, no cuina compartida, quins graus de cures volem, espais medicalitzats, no medicalitzats, com utilitzarem els espais comuns a nivell d'horaris, rutines, bueno, tot el que us pugueu arribar a imaginar, doncs tot això s'ha de treballar. Per què? Perquè des de base estem extraient com a tècnics quines són les necessitats que vol aquest grup per poder reflectir-ho al projecte. Normal, bueno, es treballa a partir d'enquestes i després de focus groups, de sessions de treball destinades a diferents unitats, doncs espais privatius, es treballen com es volen els espais privatius, espais comunitaris, es treballa com es volen els espais comunitaris,
eficiència energètica, com es vol el plantejament d'eficiència energètica, accessibilitat, diferents sessions on es va treballant tot el conjunt de necessitats. Arriben a ser realment el poder crear l'usuari final al seu projecte, que clar, és el que comentaven els companys abans, que és diferent, no?, treballar sense tindre l'usuari final a que tenir l'usuari final. I aquesta és la gran avantatge com a arquitectes que tenim amb els cohabitatges sèniors. A partir d'aquests processos, llavors, que es treuen les idees principals. Això és el punt que vam arribar de treure els conceptes per dir d'aprofitament d'aquest edifici. Doncs, bueno, tot això es va arribar comunament a dir, vale, doncs, volem aprofitar al màxim la il·luminació de l'edifici. Per tant, hem de poder foradar tots aquells punts possibles de foradar perquè la llum ens entri a tots els espais possibles. Volem una cuina comunitària que tingui la capacitat de ser industrial, perquè no sabem encara si ens faran càtering o no, però poder tindre l'opció. Volem un espai de cures on hi hagin uns espais més medicalitzats per poder allargar més el grau de dependència de tindre en aquest habitatge. Bueno, la inclusió d'un nou nucli vertical de comunicacions que m'hi càpiga una camilla per poder fer directament una comunicació totalment accessible. Clar, jo no entraré aquí en el detall, però més que res per dir-ho nosaltres, el disseny accessible universal ja el donem per fer en el despatx. Tenim una doctora arquitecta en accessibilitat i creiem en el disseny universal, en el fet d'accessible universal, en el fet de que no s'han de fer les coses especials per a gent gran perquè sigui accessible, sinó que ja si es fa un bon disseny, serveix per tothom. Ho dic perquè tampoc no entra en detall d'aquest fet. Però, bueno, com veieu, amb la gent, amb el grup, es va anar definint totes les necessitats d'espais que necessitàvem. Doncs llavors, com s'interrelacionaven els espais comunitaris? Doncs els espais comunitaris en planta baixa, el safareig compartit, on col·locàvem el safareig compartit, la utilització de la coberta, perquè realment hem d'entendre que hi haurà gent que arribarà a un grau de dependència que pot ser no surt de l'edifici. Pues, per tant, alliberar les dues cobertes per poder que siguin transitables i d'ús. Bueno, doncs a partir d'aquestes idees, barrejades amb conceptes de bioarquitectura i sostenibilitat, ja de per ser projectem així, però bueno, és un edifici quasi nul, barregem entre la bioarquitectura, la salut i l'eficiència energètica, que hi ha elements de mostrombes, aconseguim una ventilació creuada quan realment és una tipologia de passadís a partir de canviar el concepte porta, que sigui una porta-finestra, que per tant a partir del passadís se'n transformi en una galeria i poder generar aquestes ventilacions creuades però sense perdre ventilació. El concepte de generar un pati romà perquè hi hagi una diferència de pressió perquè puguem ventilar aquests espais. Bueno, petits elements que... Bueno, tot això es va decidir conjuntament. Nosaltres aportàvem i el grup decidia. I una miqueta el concepte de l'espai, sobretot diferenciar, no?, el que és a l'espai de circulació que realment es pot arribar a transformar en espai d'ús, els espais comuns, val?, els espais comuns exteriors i els espais privatius. Una miqueta per veure les capacitats de cada espai. Llavors, amb això, què acabem? I per ficar-vos una miqueta amb el concepte de baix cap a dalt, amb una proposta, ja la proposta entrada a l'Ajuntament, en base a les necessitats. Doncs la planta soterrani no necessitem pàrquing. Com a molt tindrem un cotxe compartit, per tant, fora aparcament, l'optimitzem per fer tallers, fem uns lluernaris perquè ens entri la llum cap a baix, i què? Tenim necessitat de traster. Va, doncs adjuntem els trasters i el taller brut, una de les necessitats que va sortir, no? Necessitem
una zona per poder fer activitats més netes i una zona per fer activitats més brutes. Marqueteria, pintura, fusteria... Doncs, bueno, el taller brut i els trasters, vinculat al nou nucli de comunicacions. Després es va decidir, perquè era una de les tendències que hi havia, o vincular els espais comuns entre mig de cada planta o focalitzar-ho tot a planta baixa. Va ser una decisió de grup que van dir, bueno, preferim tindre-ho tot focalitzat a planta baixa perquè així ens relacionem més entre nosaltres i s'arriba a controlar més qui no baixa, qui no, per aquests elements de solitud. Bueno, doncs es van fer dues comunicacions noves, una més privada, amb connexió cap al mar, vinculada al que seria tot el menjador, tot l'estar, i una zona medicalitzada de gestió perquè puguin vindre serveis externs a donar consulta, i després una zona més oberta al barri, que és on anaven tots els serveis de sala polivalent, de tallers nets, de vestuaris per l'activitat, per si s'arriba en un futur a fer activitats concretes o a donar lloguer, o fins i tot si la cuina surt una possibilitat de generar una cuina-restaurant. Bé, en fi, donar el màxim de possibilitats futures. Va? Com veieu, el garatge el que es fa és una única plaça, però pel contrari es fa en tot l'aparcament de carretons elèctrics, que hi ha la previsió que hi haurà més necessitat. Va? I a partir d'aquí entrem en plan, bueno, és una tipologia existent bastant restrictiva, com us deia, la tipologia d'hotel, amb passadissos, amb les habitacions que hi havia antigament i, sobretot, amb una estructura, amb entorn construït, amb una estructura de càrrega que ens donava molt poc llibertat a fer i desfer, i sobretot per un tema d'economia. Però, bueno, aprofitant la distribució existent, doncs el que es fan és es vinculen les habitacions per donar... surten quatre o cinc tipologies habitacionals, normalment és d'una habitació de dues habitacions, però llavors la base de la unitat habitacional és tindre un espai compartit d'estar menjador-cuina vinculat a un lavabo i a una habitació, que aquesta habitació es pot tancar o no, igual que el lavabo es pot entrar per aquí o es pot entrar per l'habitació, sent una unitat d'una habitació. I llavors, què fem? Doncs es planteja tot l'aprofitament de les cobertes, saltant totes les cotes i amb el que dèiem de buscar una accessibilitat 100%, doncs ficant una bugaderia conjunta vinculada a aquesta terrassa, l'espai d'horts, l'espai exterior i la coberta, que seria també donar-li els usos d'espai comú amb espai exterior. I tot això gràcies, ho dic per ajustar-me al temps i no anar-me'n, i tot això gràcies al que dèiem al grup Walden, que és els promotors a través de Sostre Cívic, que ens permeten fer un projecte a mida amb aquests condicionants de cohabitatge sènior. I no sé, Abel, ho dic per... Perfecte, Dani. Moltíssimes gràcies. A veure... Molt bé. Sí, a dalt, en principi, tens l'opció. Sí, no, és que se m'ha anat tot. Ah, vale. Perfecte. Doncs res, moltíssimes gràcies als tres per aquestes estupendes ponències. I ara passaríem a aquesta segona part de l'activitat d'avui, de la sessió aquesta, que seria com el torn obert de paraula. La idea és això, tenir 20 minutets, mitja hora, no?, per poder compartir reflexions, poder fer preguntes concretes, no?, a algun dels ponents, també si a algú se li ha quedat algun dubte. Vull dir que tenim aquest espai també de col·loqui, de poder intercanviar impressions i això. I a la vegada jo crec que també el fet de comptar, no?, doncs aquí hi ha moltes persones interessades, no?, també sòcies de la cooperativa que formeu part de diferents projectes o que doncs, teniu diferents idees, jo crec que doncs, també pot ser un bon espai per compartir. Així que tot vostre. Si us sembla com a sistema, no sé si tothom sap fer servir el Zoom, a baix teniu l'espai de participants i llavors podeu demanar, o sigui, fer allò d'aixecar la mà. Vale? Per tant,
qui vulgui, tot vostre. I sempre això de la primera pregunta sempre costa una miqueta, no? Jo sí que m'he anat apuntant diferents aspectes i mira, la Carme ara s'anima, però com per anar llançant i reflexions, però per exemple ha anat sortint no, de les diferents ponències en relació, per exemple, no, es feia com una aposta molt forta al Marc Trepat, no, en relació a ell fer una aposta clara en relació a les unitats de convivència quan més petites millor, no? I això no sé si a nivell de debat què ens pot semblar, què no, si estaríem d'acord o no. També no, doncs la Marta parlava molt d'aquesta... fer especial atenció a aquesta, no, a la mirada, no, com encara que un habitatge pugui ser petit i aquests recorreguts, no, aquesta part d'orientació i no sé, què us sembla. O després, per exemple, no, destacar també la lògica aquesta de si creieu necessari o no tot aquest procés participatiu o creieu que pot aportar en relació als projectes que explicava el Dani en relació al projecte del Walden. I res, ja callo, Carme, tot teu. No, bueno, és que també anava un poc en aquest sentit, eh? Jo els demanaria un poc de futurologia en quant a... Ai, perdoneu, que estic molt a les fosques, no? En quant, com a arquitectes i estudis que estan interessats en innovació, com veuen aquest futur més immediat en quant a les possibilitats de que reti més un tipus de construcció diferent, més social, més sostenible, a tots els nivells, no només sostenible econòmicament, vull dir, també, a part de materials i de més. Un poc com veuen el panorama d'una arquitectura més socialitzada, més compartida, més adequada, com deien a Marta, no? Nous reptes que es plantegen perquè les societats estan canviant, l'arquitectura està molt estanca. No sé qui vulgui contestar, però bueno, Marta, no sé si... Jo, si voleu, em llenço a la piscina. Clar, jo he començat explicant... Bueno, jo he anat molt ràpid perquè m'havien dit que era un quart d'hora i després m'he quedat explicant molt poquetes coses. Però ja està bé perquè jo ja m'ho sé. I en canvi he trobat molt interessant l'explicació de la Marta i, per suposat, del Dani. A veure, el que veiem... Jo insisteixo en que jo m'he dedicat més a la residència assistida que no a l'habitatge col·laboratiu. Val? Comencem per aquí perquè no vull que tampoc... No sóc expert com són ells. Ells són més experts que jo en aquesta matèria. El que sí que n'he vist d'habitatges col·laboratius als països nòrdics, perquè hi he anat 5 vegades a veure precisament residències i com funcionen, i el que sí que veiem una mica és, primer, aquest progressiu envelliment de la població que... no només és que hi haurà més gent gran, sinó que hi haurà gent molt més gran. Vull dir, es triplica les persones de més grans de 80 anys i les de 100 anys es multiplica per 10. Vale? És veritat que hi ha menys, eh? però es multiplica per 10 el nombre de centenaris. Aleshores, clar, jo això que parlem moltes vegades sobre les residències assistides per gent gran, jo crec que és un recurs que, per bé o per mal, serà necessari. Perquè quan envellim hi ha un moment en el qual no ens valem per nosaltres mateixos. Aleshores, sempre hi haurà una part, perdoneu, una part de la població que sí o sí necessitarà aquest recurs. El que passa que l'OMS defineix aquesta necessitat en un 5% de les persones més grans de 65 anys. Jo crec que aquest percentatge és correcte. Probablement serà més a partir dels 70, no dels 65, i això potser, però com que creixerà exponencialment el nombre de persones més grans de 70 anys, aquest 5% acabarà representant un nombre absolut molt més gran. Què vol dir això? Això ens ho podem prendre com una necessitat, i jo estic treballant en aquesta línia, però tenim un 95% de persones grans que no necessitaran aquest recurs. Val? Són moltes més que aquest 5%. El que passa és que aquest 5% són persones molt necessitades i aquest 95% no són tan necessitades. Però el que sí que hi ha, això que em sembla que la Marta ha definit com una pandèmia, que és la soledat, jo diria que hi ha 3 pandèmies de la gent gran, que és la soledat, l'avorriment i el sentit d'inutilitat. Aquestes 3 pandèmies fan que haguem de replantejar
com hem de viure quan siguem grans. I com estic absolutament d'acord amb els meus companys en que els arquitectes no hem de resoldre el problema quan hi és, sinó que hem de pensar en com resoldre el problema que vindrà. Perquè si no ens quedem enrere, o sigui, si anem tard. Per això, d'alguna manera, en el tema de les residències assistides, quan hem parlat d'unitats de convivència, ho hem fet precisament per reduir els estímuls negatius que es provoquen en moltes residències on hi ha molta gent gran, tota en la mateixa sala. Això és el que és impossible, que aquesta gent puguin viure la vellesa de forma confortable. Llavors, si tu aconsegueixes que una residència, en lloc de tenir unitats de 30 o de 40, la tenen de 12, de 15 o de màxim 20, que és el límit que va posar el Javi Chaucuri en alguna conferència, amb sales de 10 persones, el que acabes aconseguint és que hi hagi aquesta major socialització. Jo crec que això, en el fons, en la branca de l'habitatge, i així, aquí sí que invento, perquè no tinc aquesta experiència, però veig que ells sí, així aprofito per preguntar-los a ells què opinen. Tot el que sigui l'habitatge, jo per mi l'habitatge aquest col·laboratiu és molt necessari, però jo segueixo pensant que l'ideal, i això sí que parlo una mica per més coneixement, perquè he participat en un grup de treball en el qual hi havia, com deies, Dani, no ho teníem en el despatx, però a través d'una fundació vam col·laborar amb un treball d'investigació amb economistes, amb gestors residencials de gent gran, amb psiquiatres, amb advocats, amb metges, amb psiquiatres, amb geriatres, amb tot això hem plantejat una manera de com podria ser aquesta solució habitacional per a la gent gran, pensant sempre en tota la gent gran, és a dir, des de la persona més vàlida fins a la persona que està en l'últim termini. No? I el plantejament que fèiem amb la búsqueda de la desinstitucionalització de la gent gran amb dependència, plantejàvem edificis d'habitatges, però que no només fossin de gent gran, sinó que aquest cohabitatge al mateix temps tingués la possibilitat de que hi hagués gent més jove que també participés. Perquè la realitat és que les experiències que hi ha hagut de solucions intergeneracionals de cohabitatge o d'habitatge o de formes de conviure, el que fan és generar molta més il·lusió en la gent gran. És a dir, no hi ha res millor per un avi que estar amb el seu net, per exemple. Però, per exemple, hi ha l'experiència aquesta holandesa, no? que hi ha la residència Humanitas, que té una residència d'estudiants i una residència de gent gran. I resulta que els estudiants, si a canvi d'estar unes hores amb la gent gran fent alguna activitat, llegint-los el diari o traient-los a passejar o jugant a les cartes, resulta que els surt més econòmica la residència d'estudiants. És un intercanvi. Dius, jo t'ho faig més barat, però tu a canvi col·labora i participa. I això és increïble, però resulta que és positiu per la gent gran i positiu per la gent jove. I en aquesta relació internacional crec que els arquitectes també podem ajudar. Però, clar, nosaltres sols no, però segur que podem posar-hi. No sé si contesto una mica en aquesta mena de futurologia que m'han demanat que faci. Sí, molt bé. Sí, no sé si... Marta, sí, endavant. Jo voy a desoblar la pregunta porque... respecto a la sostenibilidad, a una manera de construir más sostenible, yo creo que ya es evidente que el paradigma se ha instaurado. Estamos construyendo ya edificios en madera, estamos construyendo con sistemas constructivos mucho más sostenibles, tierra compactada, estamos dejando el hormigón en la medida de lo posible. O sea, yo creo que ahí se está avanzando desde la administración también. O sea, estoy hablando de proyectos siempre para la administración pública y se están dando pasos y además es colectivo. Yo creo que ya ha llegado, esperemos que para quedarse. Ahora hay que conseguir que los presupuestos, ¿no? que realmente se pueda convertir en algo, que se pueda llegar a la vivienda social, porque cuando llegue a la vivienda social, digamos que llegará al mercado, que es, ¿no?, lo que tiene más ajustado, ¿no?, los presupuestos más limitados. En el tema social, por un lado, yo soy, ¿no?, como habéis visto, pues muy luchadora y quiero pensar que vamos a avanzar porque para mí no hay como opción, pero soy por otro lado un poco escéptica, sobre todo de cara a la administración, ¿no? Porque los políticos en el fondo tardan mucho en dar paso, o sea, la sociedad va mucho más adelante, o sea, la intergeneracionalidad que ahora comentaba también, ¿no?, el compañero, o que yo he reivindicado antes, que para mí es gran parte de la solución, de la soledad y de muchos otros temas, ¿no?
Yo creo que estamos todavía como muy, muy lejos de que den ese paso, ¿no? Porque la realidad es que los ensayos que han habido, porque se han intentado hacer cohabitación entre gente joven, viviendas para gente joven y viviendas para gente mayor, yo diría que el resultado ha sido, desde su punto de vista al menos, tanto hablo del IMAP, han tenido como malas experiencias. La pregunta es, quizá tendríamos que pensar cómo se cruza la gente, ¿no? Porque según cómo los cruzas, aparecen los conflictos. Y es fácil que haya conflictos, es fácil que cada uno tenga horarios distintos, es fácil que funcione mal. Lo que hemos de investigar como arquitectos es, y de la mano de eso, antropólogos, sociólogos y de toda esta interdisciplinaridad que yo creo que todo el mundo tiene claro, ¿no? ¿Cómo construimos ese roce que hace el cariño y que hace que realmente aparezca el intercambio y aparece ese enriquecimiento mutuo y esa ayuda mutua, ¿no? Y eso es difícil. Es difícil sin tener miedo a equivocarse, a tener fracasos, porque desde el error, por supuesto, yo creo que desde el error se empieza a construir cosas y eso es difícil de asumir para los políticos. Porque ellos te dicen, no, pero esto ya nos funciona, claro. Las viviendas para gente mayor, pues hay pocas, o sea, ojalá hubieran más, claro que son un primer paso, pero estamos lejos de lo que pasa ya, por ejemplo, aquí en el Raval. Yo creo que en el Raval, fórmulas de intergeneracional existen ya, pero por necesidad, ¿no? Porque gente que vive sola y no quiere estar sola, pues, ¿no? Estudiantes que alquilan habitación dentro de una vivienda para compartir piso y hago compañía a la vez, enseño a navegar mientras tú me enseñas a cocinar, o sea, esto está pasando y sin embargo las normativas, los programas habitacionales, la administración va súper lenta con todo su engranaje, con ese miedo también al fracaso, ¿no? Yo creo. Y para mí la clave es lo que estaba comentando antes, compañero, claramente es una vía es la intergeneracionalidad. Cuando hacíamos Cansetanta, tú, Rosalía, lo sabes, yo puse en el ejercicio vuestro programa, pero vosotros erais reticentes a probar fórmulas, vosotros teníais vuestra, y nosotros nos pusimos a vuestro servicio, pero también hicimos un programa intergeneracional, porque es en la fórmula que yo me creo, ¿no? Y que igual es difícil, sí, pero está funcionando en muchos sitios, ¿no? Habrá que ver, en nuestra sociedad, en nuestra cultura, quizá es más difícil. Pero no intentarlo me parece, pues bueno, no avanzar, no luchar contra todo esto que estamos detectando y que todo el mundo tiene claro, por otro lado, ¿no? Gracias. Jo agafant el relleu, jo soc molt positiu amb aquest tema, molt al nivell que per exemple, això que comentàveu de la intergeneracionalitat, jo personalment estic en una cooperativa d'habitatge intergeneracional on anem de ara dos bebès que s'estan esperant a 80 anys